Bueno, en primer lloc presentar-me, soc Jesús Oltra Gómez, tinc 17 anys, soc estudiant i, bueno, no és que sigui una afició, és més que soc deportista d'èlit, que em dedique a la pesca deportiva, d'aigua dolça. Bueno, el motiu de la meva presència va destinat principalment per al senyor Signes, que suposo que és el regidor d'esports. Soc el regidor d'esports. Em pot dir vostè per què estem percibint alguns col·lectius d'esportistes un diferent tracte per part de l'Ajuntament i no tenen ni tan sols el detall d'enviar-li un escrit reconeguent el seu mèrit, és a dir, el meu mèrit, a un deportista d'èlit de la localitat de Carcaixent que porta molts anys representant del seu poble a competicions de nivell nacional, bueno, comencem per provincial, autonòmic i nacional. Li contesto amb el final. De preguntar-se com algú passa. Al final. Com bé he dit, he obtenit molts bons resultats. Aquest passat estiu he quedat subcampió d'Espanya en la modalitat de catfishing, que és una de les 4 modalitats que practiquen. Tinc el sentiment que l'Ajuntament m'ignora. És a dir, per això estic així al ple municipal. He tingut el plaer d'assistir a aquest ple municipal per a que no se m'ignore i per a que tots els que estan presents en aquest ple municipal tinguin constància de tot el que faig i per què estic així. Perquè jo no veig una tonteria. Estic representant el meu poble, que no em representa ningú puesto ni em reconeix el meu esport ni els meus, o sigui, tots aquests títols que he aconseguit. Tinc un currículum per si voleu veure-ho. Bueno, si ja el tindreu. És que el té. No penseu que és lamentable? És que no demane diners, tan sols que em reconeguen. Perquè em reconeixen en altres localitats, com són Sollana, Benimodo. És que en Benimodo ells citen el llibre de festes i no m'ha fet falta, és que no ha sigut molta falta demanar-ho a l'Ajuntament, però bueno, és que així ho he enviat, m'ho han dit que enviara un document, ho he enviat, m'ho han acceptat, però com que no he sigut. O sigui, estava tot corregit com que anava així, però nada. Ajudes econòmiques que he rebut han sigut del club de pesca, que no han sigut massa de l'Ajuntament. Bueno, principalment no estic així per les ajudes, és només per el reconeixement. I bueno, que estic despagat per no haver eixit aquest any en el llibre de festes, perquè ja que m'ho reconegueren, bueno, que m'ho acceptaren que anava així. D'això. I veig una... És lamentable que el meu poble no em reconega, que tingui que reconèixer altres pobles. Sí, senyor. Acaba vostè. Molt bé, xiquet. I conteste. Molt bé, xiquet. Molt bé, molt bé. Sí, senyor. A veure què dius ara. Jo sé molt que vostè s'ha despagat. La primera notícia que la regidoria té del seu currículum i dels seus mèrits és aquest estiu passat. L'Ajuntament és coneixedor dels mèrits dels seus deportistes per les comunicacions que els deportistes fan a l'Ajuntament i moltes vegades he tingut també, encara que no porta l'àrea de cultura, ha vingut alguna persona de l'àrea de música, per exemple, que també ha tingut èxits fora i que l'Ajuntament, jo pot no ser sabedor. Dic que jo conec el que vostè fa en el món de la pesca. Aquest estiu, quan vostè s'envia en una instància, jo es contesta a la instància, no, vostè si vol després ho aclarir, jo dic que jo conec el que vostè està dient aquest estiu, quan vostè s'envia en una comunicació, quan recibís la comunicació es demana que subsanen una part que no tenia clara, vostès la subsanen, presenten una documentació complementària i demanen dues coses. Sí que demanen una ajuda econòmica, per una part, però jo en l'experiència que tinc, vostès demanen una col·laboració econòmica de l'Ajuntament. Demanen un reconeixement. Bueno, no vaig a discutir amb vostès, igual el paper davant ho mirem.
Jo li conteste que vostès tenen dret a aquesta ajuda econòmica perquè aquest Ajuntament no discrimina els deportistes en raó del grup al que perteneixen i que igual que subvenciona al karate, el gimnasio Kotki i altres deportistes que van fora a competir, que subvenciona a la medida que l'Ajuntament té recursos, igual de la mateixa forma li s'ajudaria a vostè. Quan vostè presenta aquesta sol·licitud, que aquest estiu la partida d'atletes i deportistes d'èlite que no existeix en aquest exercici no existeix i està agotat, i de la partida de deports genèrics no n'hi ha pressupost per a això. No obstant, des de l'àrea de deports ja s'havia previst donar-li una ajuda que tindria que ser en el 15, no en el 14, encara que fora exercici vençut. I pel tema de reconeixement, que jo vaig avançar ja a regidors en comissió informativa, està previst, si vostè vol, recibir-lo a vostè en el plenari del mes de desembre, que serà en unes 2 setmanes, en este plenari, igual com s'ha fet exactament igual fa poc a un equip de futbol que va quedar campió, que van vindre, se va estar allà, se'ls va reconèixer i se'ls va fer una xocoteta picaeta a baix. De la mateixa forma a vostè. Anteriorment a vostè, el senyor Pellicer, que va anar també a un campionat del món, club de pesca, el senyor Rivera, el pilotari, el senyor Palomares, ciclista, i altres, exactament a tots, en totes les disciplines i tots els cops, a fer el mateix. Inclús anem molt en cuidado de comparar currículums i les ajudes poques que tenim donar-les equilibrades. Vull dir que jo lamente molt, perquè jo sé de vostè, aquest estiu, me preocupa, n'hi ha algun regidor en el plenari que el coneix i m'ho diu també, n'hi ha algun altre regidor company de l'equip de govern que m'ho diu també, i jo us dic, passa això, no tenim pressupost, li donarem una ajuda en càrrec al 15 i li farem una recepció com altres deportistes en l'Ajuntament. És l'únic que li puc dir. Jo lamente molt que vostè s'engaixina. En quant al llibre de festes, aquest Ajuntament, aquest equip de govern, ni govern ni oposició, ha tramitat mai ningun article en el llibre de festes. Han sigut els clubs o els mateixos deportistes els que ens porten per a treure en el llibre el que ells vulguin i nosaltres ho hem dit. És qualsevol cosa que vostè vulgui aportar, la porto i la publicarem. S'editava quan se feia la revista municipal, vostè sap que hi ha una secció de deports i s'editaven els èxits de deportistes locals. Ara no existeix aquesta publicació, únicament el llibre de festes. Torna a repetir, sé molt que vostè s'ha maltratat, inclús ho entenc, que jo sé de reconeixements quan els clubs comuniquen els èxits dels deportistes. Jo el futbol veig les classificacions, sé com van, però al final de temporada és el futbol que m'envia un document i me diu tinc 3 equipos que han guanyat, han quedat així, i preparem alguna cosa. Si no és impossible que jo de 25 clubs deportius pugui saber. Vostè sap que hi ha boxeo en el poble, molts regidors no ho sabran. Jo no puc saber si el de boxeo ha guanyat, no ho sé, si no m'ho comuniquen. Torna a repetir, sé que vostè s'ha maltratat i espero poder reparar-ho tal qual com estava previst en les mateixes condicions que el reste de deportistes. Puc parlar jo? Vostè pot parlar quan vulgui. Pues, per primera, no és la primera vegada que ho han enviat. Ja fa 3 anys que estem enviant-ho al Consell d'Esport. No n'hi ha Consell d'Esport. O el que siga. Ahí en front ho va ser l'Ajuntament. És el tercer any que estem enviant-ho. La primera vegada va quedar tercer d'Espanya i a més estem parlant d'un deportista d'alta competició, d'alt nivell. No estem parlant de l'UD, que això no són ni d'alta competició ni de alt nivell. Depèn que vostès diguin el seu, però li demanaria que no fes igual referència. No, de primera. Esto es de primera. És la primera divisió de la pesca. De primera de és que com no reconeix, no porta beneficis. De primera. I està reconegut per el COI, Comitè Olímpic Espanyol. Conec molt bé el que és un deportista d'èlit. Jo treballo en el poble no és l'únic deportista d'èlit que tenim. Ja, però no n'hi ha molt més. Ni es coneix tampoc. N'hi ha molt pocs. Ni es coneix tampoc. I a més que jo en esta última vegada no ha demanat ni un duro. Només ha demanat no demanar ni un duro perquè és que no me van a donar res. A mi no me van a donar res perquè només ha anat, per exemple, a Tarazona o anant a Sud-àfrica, com han demanat per 100 euros jo que tinc que demanar. Jo només, el meu fill i jo demanem només un reconeixement. I ja ha tingut que vindre 14 vegades així. I ha parlat amb la senyora alcaldessa, ha parlat amb l'encarregat d'esports, menys en vostè ha parlat en tots els consellers, i ningú sap res de res.
I això és el que n'hi ha. Jo li torno a repetir el que li he dit. Des del principi que vostè va posar la instància, el plantejament ha sigut el mateix i de fet, antes de que vostè... Digue-li que no és el primer any, que ja fa 3 anys que venen les instàncies. I vostè ja porta més de 6 més de 3 anys. Sí, senyor, però I més. això jo ho tinc en casa. I si vol ho porte cunyat i tot, i no m'ha fet ni contactar. Vostè, si vol, m'ho porta i jo ho comprovaré. Mira vostè, que també ho tindrà. I jo el que li dic és que jo conec dels èxits del seu fill este estiu i que immediatament que ho he conegut he tramitat igual com tramiten tots els casos i he resolt igual que tots. Una recepció i una subvenció que vostè té dret, no la vull. Jo no li puc donar a vostè el que va donar. No, és que no la vull. Jo no vull que una... Vostè té dret, si vol renunciar, jo li l'he concedit i vostè diu, no la replegui. Jo no la replegui. Jo només vull que se tingui en compte a un xiquet que està representat a Carqueixent, que podria estar representant a Sollana o a Gandia, que Gandia li donava 900 euros a xiquet si es federava per Gandia o es federava per Sollana, i donaven també el doble de diners. I ell, al dir que era de Carqueixent, va dir que no. Això és el que me sap mal a mi. I ara està que ho sabrem tot. Jo li repetís que ho lamente i que tal qual estava previst, nosaltres el convidarem, a més oficialment, de pegar una notificació para que antes del plenari de desembre, que deu ser la setmana antes del 22, mitja horeta antes, a més se comunicaria a regidors. Jo li dic que no, perquè jo ja havia comunicat prèviament a la comissió i se acte i ho podeu dir a regidors. La senyora alcaldessa, preguntar a la senyora alcaldessa no sabia res. La senyora alcaldessa és fàcil que no sabia res. Després m'ha dit que el seu fill era més jove. La senyora alcaldessa no és membre de la... Després m'ha dit que jo no sabia res. Li torno a repetir que l'assumpte està que els regidors ho coneixen. El coneixen però poc en nota. No sé, té alguna qüestió més? N'hi ha alguna persona més? Gràcies. Ja n'hi ha prou, ja.